gràcies. Molt, molt bé això de l'estim. És el primer, us explico bé, no hem fet molts bolos, però alguns hem fet. És el primer dia que ha funcionat això del tal, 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 tal. Molt bé, molt bé. De pedra, això ens ho portem, ens ho portem. I què, com teniu les llistes? Ara hi ha molta gent fumant, s'ho perdran totes. Moltes, eh? I moltes, ja, doncs. Que consti que nosaltres, del que poseu aquí, no farem res, eh? Vull dir, no són encàrrecs, eh? Llavors una maquillada que és més lleig. Aquí hi ha coses que gairebé són lletres de cançons, eh? Això és més lleig. Nivell, eh? Ah, mira, aquest, molt bé. Qui coneix la meva? Vale. És que vaig a posar així una mica perquè si no llavors deixo de tocar i el Blas es troba molt sol. És que clar, és que ho tinc fotut, eh, Blas, perquè mira, eh. Hem triomfat, eh? Llavors, si fessin... Això és una cançó, ja. Mira, amb aquesta i aquesta es podria fer una cançó, eh? Tota una estrofa. Fotògraf i tot. Això de la mola ha sortit més, eh? Bé, llavors ens sortirem. Una cançó que es diu La llista, com us deia abans. És una mica així, comença una mica així en plan francesset. Una nova cançó. Per un raget de poesia, per un gotet dolcet de vi, per un abús que donaria, per un brotet de romaní, per una cançoneta maca, un estonet al teu costat, per l'escalfor d'una abraçada, o per la nostra amistat, per una terra xica xica, i la ginesta amb tanta olor, per un reflex a la finestra, per un estel, per un petó, un vermutet a la terrassa, poder posar els peus en remull, per la lluny un tren que passa, per una cuca de tadur. Són tantes coses, necessites per ser feliç. Fem una llista, anem-hi posant petites coses per ser més gran. Petita
causes for the same as God. Cannabis what? De Palamós, bé, passejar per Sant Llorenç, i estar prenent una birra amb la teva gent, no té cap problema. Algú diu per aquí que somiar és gratis, i estimar, però estimar no diuen si és gratis o no, eh? Per aquí diuen pujar la mola. Pujar la mola. I fer mandres allí. Aquesta està bé, eh? La cançó ja ho puja. Va, passo pàgina, eh? Pas? Ara aquí ve una mena de lletra de cançó sencera que diu... Mira el mitjà llunyà, sobre el mar lent el sol surt, il·lumina la primera hora del dia. El bon Nadal i el feliç any nou. És una mica... Bé. Bon any, bon any. És que va dir d'abans, no? Pujar vídeos al YouTube. És el punt informàtic, eh? Gravar els vídeos del YouTube. Dir-se secrets. I fer passivalles. Què més? Jugar, barra, esports. Fos així, eh? No ser publicista, aquest. Passejar pel parc. Cantar i ballar. Fer l'amor que regali un panetone. No sé si... Puto del clau que et regali un panetone. Per tirar avall. Te va agradar. Perdó. El fiu del panetone era molt bé. Riure. La trobada amb els vells amics, estic d'acord. Cosir. En temps de crisi, molt important saber cosir. Per aquí em diuen que toquis la llum. Jo potser ja diria que veges la llum, no? Pujar a la mola i encara no ho he... Encara no ho he fet, no sé si pujar a la mola o la del panetone. Dibuixar, si escolta, buscar bolets, mirar la tele, escoltar música, perdre el temps. No ho veig, clar, és que m'estan caient. Que me'n queden dues. Cantar cançons. Llegir un llibre que t'ha regalat algú molt especial amb dedicatori i panetone. I per últim, moltes gràcies a tothom, això. Anar el dijous a escoltar concerts. Jo afegiria venir els dijous a fer concerts. Moltes gràcies. Petites coses per ser més grans.